Ens anem ara a veure i a conèixer un poc més la Fira de les Associacions que ha tingut lloc este cap de setmana. Al CIRA celebra en èxit una nova edició de la Fira d'Associacions, una jornada en la qual menuts i grans han gaudit de tota mena d'activitats multiaventura com tirolina o rocòdrom. I el més important, conèixer la tasca de totes les associacions presents en la Fira en la plaça major del CIRA. Tenemos varias propuestas. Una, teniendo en cuenta el tamaño de la ciudad del CIRA, hacer que la gente vaya o caminando o en bici o en patinete a los sitios, porque en realidad ahora cuando llegas con el coche tampoco lo puedes aparcar, y eso hará que el aire que respiramos esté más limpio, que tengamos menos ruidos y que sea una ciudad más saludable. Y ahora hemos iniciado una campaña que es para reducir los residuos, que consiste en que vayas a comprar pues, con tus bolsas, con tus tarros de vidrio, tus cajas de lata y te lleves las magdalenas, el pan en la bolsa de toda la vida, en los encurtidos, las olivas y luego cuando llegues a casa no tengas plástico que tirar, ya llevas toda la compra organizada en tus tuppers y tus fiambreras y la metes directamente en la nevera. ¿La gente joven se implica en vuestra asociación o es más gente mayor? Bueno, somos más bien gente mayor, la verdad. Así que cuando hacemos alguna salida en bici, pues por la aventura de salir con la bici, se implican. Sí que tienen las ideas muy claras de lo que es el reciclaje y la reducción de residuos, pero no conseguimos captarlos. La verdad es que es uno de nuestros puntos débiles, conseguir que vengan a concienciar a los demás. Bueno, pues donarnos a conocer y para toda la problemática de las personas en problemas de salud mental, que estem así, tenemos un club, que ellos pueden tener actividades y que la gente vaya coneguent que lo que es la malaltia mental. ¿Quines accions, quan hi ha una persona que té una enfermedad mental, com se pot adreçar a vosaltres? ¿Quines són les accions que pot fer? Bueno, pues a través de dels metges psiquiatres de salut mental són els que valoren si pot vindre al club o no. En el club tenim moltes activitats, tenim un hort, un hortet, i bueno, fan ceràmica, fan teatre, poden fer de tot, activitats de la vida diària, però té que ser a través de el malalt a través de salut mental. Després l'associació de familiars, qualsevol persona que vulgui col·laborar, pues admitim a totes les persones. Pues bueno, aquí estamos, hemos montado el stand para dar a conocer la actividad de la fundación. Hemos hecho un taller para pintar un puzzle gigante con los niños, hemos hecho globoflexia y estamos dando a conocer el voluntariómetro, que lo tenemos por allí, para captar voluntariado de cara a hacer acompañamientos culturales, acompañamientos de clases de castellano, de valenciano, en fin, que la gente con la que trabajamos, que viene de distintos proyectos aquí en Alcira, pueda conocer la vida de la ciudad y se integre y la viva como su propia ciudad. Julio, explícanos, para la gente que esté viéndonos ahora en este momento, CEPAIM, ¿quién es y con quién trabaja? Muy bien, CEPAIM prácticamente nosotros nos encargamos, somos una fundación que se encarga de las emergencias, es decir, gente que viene por asilo y refugio, gente que viene por razones de guerra, gente que viene por razones de crisis sociales en sus países y eso. Nosotros somos una fundación que trabaja prácticamente para hacer acompañamientos, para hacer para trabajar en la integración de los nuevos vecinos en esta sociedad. Y trabajamos pues para que esa gente favorecer su integración y que nosotros pues el encuentro entre las personas de acogida y ellos. Cada año venimos a la fila de asociaciones que fa el Ayuntamiento del CIRA y mostrem tot el treball que fan els nostres usuaris en els diferents tallers d'artesania. I en els tallers la gent se barreja, però és depenent de lo que ells volen treballar. Normalment tots els usuaris van a cada any, cada dos anys, es reparteixen en diferents tallers que fem artesania, uns altres treballem amb la fusta,
restaurant mobles. Tallers de relaxació, de reanimació cardiopulmonar, mercats benèfics i diferents exhibicions, inclús una visita guiada a l'arxiu municipal, han estat entre les activitats més destacades. Una fira impulsada per la regidoria de joventut de l'Ajuntament d'Alzira per tal de posar en valor el teixit associatiu d'Alzira. Sí, des de la regidoria de joventut estem molt contentes de poder celebrar la 11a edició, com tu has dit, de la fira d'associacions, així, a la plaça Major, no? I com a ciutadana i persona jove era conscient del teixit associatiu que té la nostra ciutat, però des de l'Ajuntament te dones compte de la importància i del calat que té. Jo crec que avui la gent jove manifesta les ganes que té d'implicació social, que té criteri propi i que vol crear espais per poder transformar les coses des de la base, i per a l'equip de govern, per a l'Ajuntament és molt important la tasca que fa la joventut ací al Cira, i volem que formen part de la vida de la ciutat. I res, avui tenim al voltant de 32 associacions que han muntat cadascuna el seu taller. Podem trobar des de tallers de drets humans fins a tallers de reciclatge o inclús de sensibilització de la violència masclista, no? Tan important avui en dia després de certes coses que hem tingut que veure en els mitjans de comunicació per part d'altres partits polítics que no deurien de consentir. I res, és una jornada ben completa on tenim ball, tenim música, tenim art, també és la quarta trobada d'art ací a la plaça Major, i convidar a tot el món, gent jove, xiques, xiquetes, famílies, que vinguin, que hasta aquesta vesprada tenim actuacions musicals i per a viure la plaça, no? Viure el poble. Crec que hem encertat el dia. El Consell de la Joventut, en col·laboració amb l'Ajuntament, ve organitzant, com tu dius, ja pràcticament més d'una dècada, i anem ja pujant, d'esta fira d'associacions que el que intenta d'alguna forma és donar a conèixer la vitalitat de les associacions que col·laboren directament en la vida de la ciutat. Està clar que el govern local és important per acostar-se a la realitat dels veïns i veïnes, però la gestió no tindria d'alguna forma el seu recolzament ni s'hi veuria d'una eficàcia sense que hi haguera la societat civil organitzada. Crec que la democràcia, després de 40 anys, per exemple, d'ajuntaments democràtics, ha evolucionat positivament en el fet de que la estructuració organitzativa de les associacions i dels joves, fonamentalment, ha donat peu a aquests canvis democràtics, no? Evidentment, hem de continuar treballant colze a colze en aquestes associacions des del suport del govern local perquè des de la seva autonomia puguen elaborar tota una oferta d'activitats que avui es veu claríssimament en cada paradeta, l'oferta, el potencial, la riquesa i sobretot l'objectiu de transmetre una sèrie de valors importants per a la societat i per a la ciutat. A més, aquest any la jornada s'ha acomiadat amb la quarta trobada d'artistes, Art a la plaça.